És temps de panellets i avui nosaltres els preparem amb massapà pur. Amb aquesta recepta queden espectaculars, molt tous per dins i un punt cruixents per fora. Per fer-los hem fet servir mig quilo d'ametlla en pols, 350 grams de sucre, 200 grams de pinyons, 100 grams d'ametlla trencada, 100 grams de coco ratllat, 50 grams d'ametlla laminada, 3 o 4 orellanes, 2 ous i 150 mil·lilitres d'aigua mineral. Per preparar la massa comencem preparant un almívar amb l'aigua i el sucre. L'escalfem fins que arrenqui el bull i ja tenim el xarop. Just en aquest moment hi afegim l'ametlla en pols i no parem de remenar fins que la massa es desenganxi de les parets. Apaguem el foc, passem la massa a un bol i la deixem refredar. Quan ja sigui freda, agafem un ou i separem la clara del rovell. La clara l'afegirem a la massa i el rovell el reservem. Quan tinguem ben incorporada la clara, la deixem reposar a la nevera un mínim de 2 o 3 hores. També podem preparar-la d'un dia per l'altre. Passat aquest temps, dividim la massa en 4 parts o en tantes parts com tipus de panellets vulgueu fer. Agafem els 2 rovells, afegim unes gotes d'aigua, barregem bé i reservem. Comencem per als panellets d'ametlla trencada, els hi donem forma, els passem per un bol amb l'ametlla, després per l'ou batut i els posem en un plat perquè s'escorri una mica l'ou i no faci truita. Després ja els podem posar a la plata del forn. Amb els de pinyons fem exactament igual, donem forma, passem per al bol de pinyons, per l'ou, deixem reposar un parell de minuts en un plat i els posem a la mateixa plata que els d'ametlla trencada perquè el temps de cocció és el mateix. Per fils d'orellana comencem tallant-la a trossets. Els hi donem forma, pressionem lleugerament amb el dit i li posem al damunt. Per als d'ametlla laminada donem forma, li posem l'ametlla de manera irregular i no els pintem amb ou. I ja només ens queden els de coco. Afegim unes gotes d'aigua per humitejar-lo una mica. D'aquesta manera ens quedarà més amorós. Barregem bé el coco amb la massa restant. Li donem la forma que vulguem. Amb un pinzell pintem la punta amb una mica d'ou i ja els tenim llestos per enfornar. Cada tipus de panellet té el seu temps de cocció, per això els hem repartit en diferents plates. Els enfornem a 200 graus i a partir dels 6 minuts comencem a controlar i a mesura que vagin quedant dauradets els anem traient. Els deixem refredar i els passem a la safata on els vulguem servir. La massa de massapà d'aquests panellets és d'una recepta de Carme Ruscalleda i us serveix per fer tants tipus de panellets com vulgueu. Us animem a preparar-los, segur que us agradaran. No marxeu sense subscriure-us i deixar-nos un like. D'aquesta manera ajudeu a créixer el nostre canal i rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.